Hola, bon dia, com està? Nosaltres aquí de nou per comentar un llibre i feia molts dies que no parlaven de música. I avui hem portat aquest llibre, que com hem pogut observar, és unes converses que van tenir l'escriptor Haruki Murakami i el director Seiji Ozawa. Aquestes converses es van realitzar en el decurs de l'any 2010-2011 i arran de la primera sotragada física i de malaltia de Seiji Ozawa. I Ozawa va tenir molt de temps i va poder tenir aquestes converses. Aquestes converses, ells dos es coneixien, però no tenien una relació massa intensa i a causa d'aquesta baixa laboral que va tenir Ozawa van intensificar una mica els encontres i Murakami va pensar que potser seria bo que tenir unes converses i que parlant sobre música. Aleshores, Seiji Ozawa va dir que d'acord i són cinc converses que tenen lloc a diferents llocs, a Suïssa, a Tòquio i a... Aquí tinc els meus apunts. I a Honolulu. Aleshores, anem a parlar del llibre. El llibre sí que són unes converses, però resulta que són unes converses on parla més Murakami que no pas Seiji Ozawa. A mi el llibre m'ha interessat en alguns aspectes, però no en la seva forma de conversa, perquè aviam, si fos a l'inrevés que parlés de literatura, hauria de tenir més veu Murakami, però si es parla de música, hauria de tenir molta més veu Ozawa. I Murakami no és prou hàbil com per fer insinuacions i deixar que Ozawa parli. I llavors ens trobem amb que Murakami formula una pregunta, diguem-ne, molt llarga tampoc, però bueno, per ser una pregunta, doncs no estem parlant de filosofia, on la pregunta mateixa ja ha d'anar incorporada l'argument, sinó que estem parlant d'una conversa entre dues persones, diguem-ne, distesa, d'una conversa distesa. Aleshores, Murakami fa una pregunta que és molt més llarga, a lo millor Seiji Ozawa diu, sí, és així. I clar, el que estem esperant parlant d'un llibre de música és que Ozawa doncs expliqui, es comenti i tal. No és que no ho faci, no és que no ho faci, sí que ho fa. Però Murakami pren un posicionament d'igualtat, per dir-ho d'alguna manera, i tot i que Murakami és un gran aficionat a la música i en sap molt com a músic i ai, com a músic, com ho dic, com a, diguem-ne, usuari de música es veu que té una discografia completíssima com algú que s'alimenta de la música, però, clar, el músic és Ozawa. No sé si m'explico prou bé. I, per tant, no té aquest... Clar, tampoc és periodista, Murakami. Per tant, hauria de... Hem trobat que Murakami parla molt i Seiji Ozawa parla com Murakami, vull dir, i esperava... I, quan Ozawa hauria de parlar molt i molt més que Murakami. No obstant, això, dit aquesta petita, diguem-ne, aquest petit apunt, doncs ens trobem davant d'un músic, que és Ozawa, molt treballador, des de ja de ben jovenet, vull dir, ben jovenet, ja dirigia a l'escola, i un gran estudiós de la música, de les partitures, i bé, ens trobem amb un músic força complet, amb una visió de la música a l'hora d'executar-la, doncs molt personal també. Vull dir que si vostès han escoltat el director Seiji Ozawa, veuran que té també una manera de concebre la música també molt, molt particular. No obstant, no, aquí no busquin safareig, no hi ha safareig, no parla malament de ningú.
puntualitza, parla del mestre Karajan, parla de Leonard Bernstein, amb qui tenia una amistat i li diu Lenny, i una de les seves grans influències és el director que el va, diguem-ne, el seu primer mestre, diguem-ne, al Japó, que és el mestre Hideo Saito, i que moltes vegades el nomena com consells que Saito li va donar i que ell va incorporar-la, però també trobem un esperit molt lliure en el Fagua, vull dir que ell agafa tot el que considera que és bo, però no ho segueix al peu de la lletra, sinó que ell ho adapta a la seva pròpia personalitat. M'han agradat, la veritat és que sobretot el que m'ha agradat és el que transmet Cercio Jagua com a músic. Això m'ha agradat molt perquè és una manera de conèixer aquest director, no? Vull dir, les seves, el que més o menys va pensant, el que creu, el que... Però llavors, com a rerefons d'aquesta conversa, van escoltant discos d'altres directors i els van, diguem-ne, com més o menys analitzant. Això no sé si cal, perquè això entorpeix allò que els deia, no? Que vull dir que Murakami parla molt i Cercio Jagua, doncs, trobem a faltar que parli més sobre un enregistrament, sobre... Bé, de tota manera, és un llibre que si el que ens agrada la música, doncs és per llegir-lo, per tenir-lo en compte, sobretot ara que Cercio Jagua té la malaltia d'Alzheimer, com tots ja sabem, i, bueno, doncs ja no podrem tenir més testimonis d'ell a partir d'ara, no? El llibre s'ha publicat ara l'any 2020, tot i que són les converses, com els dit, de l'any 2010-2011, però aquí en català s'ha publicat l'any 2020 per Empúries. La traducció està força bé perquè manté aquell to de distesa de dues persones que estan parlant i que no proven de tenir una conversa erudita, sinó que més aviat doncs, tenen aquest to més planer de dues persones que parlen. Doncs bé, sí, els haig de dir que més o menys m'ha agradat, a part d'aquestes puntualitzacions, la resta m'ha agradat molt i sobretot perquè també Cercio Jagua, doncs clar, parla de cara i en parla d'aquest, parla de l'altre, els va conèixer gairebé tots, els coneix gairebé tots, ara potser ja, pobre no, però vull dir, els ha conegut tots, ha treballat amb moltíssima gent, ha dirigit molta, molta música i el que passa, i molta òpera. I per tant, doncs ens pot donar una visió molt, molt àmplia, la seva visió molt àmplia. Però ens agradaria que pogués parlar més. És que això ho hem trobat molt a faltar. No sé si hi ha cap llibre que ell pugui parlar, que ens pugui mostrar més coses d'Osawa com a músic. Els reitero, no trobaran safareig, no trobaran coses particulars, ni que ell parli malament de ningú, ni que ell faci valoracions negatives referent a algú, i a més ja ens avisen en el pròleg que hi havia coses que no han estat publicades perquè després d'haver transcrit les converses, Murakami li va ensenyar a Ozawa perquè ell digués si ho trobava bé, si era d'allò, i sembla ser que algunes coses doncs, van quedar eliminades. Però bueno, pel que a nosaltres ens interessa, ja ens està bé, perquè ja saben que aquí el safareig no ens agrada gaire. Si no és que tingui una cosa molt... una incidència molt amb la producció, amb l'obra d'aquella persona que ens està parlant. Res més. Com sempre, doncs, moltes gràcies per ser-hi. Estiguin bons, siguin bonets. Fins ben aviat.